Hola, bones a tots i a totes. Us volem presentar el local jove. Nosaltres som els joves del poble, d'aquí de Sant Feliu de Pallerols. I bueno, tenim moltes ganes de formar part d'aquesta iniciativa. Avui, amb aquest vídeo, us farem un tour. És que ja ho ha dit. Així podeu veure com és i com serà. Vinga, va, som-hi, entrem. Per començar, us presentem una de les parts més importants i on passarem la majoria del nostre temps, els nostres lavabos. Aquí tenim un parell de lavabos i per aquí... Hòstia! Ei, pas. Tanquem aquest i el tanquem. Tenim una pica i poc més. Bueno, aquesta zona és la zona dels de futbol, que aquí tenen unes fotos molt maques. No la podem utilitzar com a local, però també forma part de la casilla. Ara ensenyem la part de dalt. Va, anem. Doncs aquí tindríem el nostre local. Aquí tenim un mural amb les mans del motor. I bàsicament ara està en construcció i això serà un sofà. Allà tindrem part de projector amb cadires i taules. Bueno, doncs ara també tinc intenció d'ensenyar-vos les meravelloses vistes d'aquest local. Ui, cuidao, cuidao. S'ha de dir, vull recalcar que cuidado amb aquestes vigues que són una mica... poden fer nyanyos al cap. I bueno, doncs aquí hi ha les meravelloses vistes que es veuen des del local. La carretera, arbres i un balcó. Doncs aquí tindríem la part de fora del local, que la tenim pensada per fer sopars, dinars, activitats, trobades... I això serà millor a l'estiu, que ja ho tindrem més arreglat, més decorat, i s'hi podrà estar millor que no pas a l'hivern, que ens morirem de fred aquí fora. Doncs per concluir, volem convidar-vos a tots el dia 18 de desembre, sobretot, molt important recordar la data, 18 de desembre, a la inauguració d'aquest espai jove. També vull recalcar que hi haurà menjar, beguda i pica-pica, i explicarem les propostes que tenim pensades al grup de joves del poble. Us esperem!